Ja han començat els treballs d'instal·lació de la rèplica de la creu del terme del monestir. Aquest dimarts s'ha instal·lat el furs que ha de suportar-la, que sí que serà l'original que es va restaurar fa 2 anys. La creu del terme original s'exposarà, però, de forma permanent a l'interior del Museu del Monestir, seguint les indicacions del Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya. Un espai on la ciutadania la pugui visitar, però que alhora pugui preservar la seva degradació de l'intempèrie i dels actes vandàlics com el que va patir el 2021. Així mateix, de forma simbòlica, es col·locarà una rèplica de la creu a l'espai que ocupava anteriorment el passeig de l'Hort de l'Abat als Jardins del Pagal i Joan, just al costat de l'entrada de l'església del monestir. La rèplica estarà sostinguda pel fust original, de gairebé 3 metres d'alçada, i a més, l'Ajuntament també instal·larà una barana preventiva al seu entorn, tal com també recomana aquest centre de restauració. La creu del terme del monestir estava ubicada originalment a una era de Can Mates i datava del segle XV. Era un element comú als pobles catalans i alguns arribaven a tenir-ne fins a 4 per delimitar el seu terme municipal. Durant la Guerra Civil, la creu de Sant Cugat va caure al terra i va quedar ja abandonada. Als anys 40 es realitza la primera restauració i s'instal·la dins del monestir de Sant Cugat, fins que a la matinada del 18 de juny del 2021 una persona s'hi enfila i la fa caure, provocant-li nombroses destrosses. La creu feia ja més de 2 anys que estava restaurada, però la seva instal·lació es va paralitzar per manca de pressupost. Les obres d'instal·lació ara d'aquesta rèplica i del seu fust original finalitzaran aquest divendres i el projecte de recol·locació tindrà un cost global de 35.000 euros, dels quals més de la meitat corresponen a la rèplica i la resta a la barana.